així en Argelita. Soc d'Almenara, estic per amor, que se diu, i, en fi, la història és molt bonica, però no vaig a contar la meva història. La meva història és com la de totes. Ja he contat la de mon pare i ma mare. Pues mon pare havia fet la mili en València i s'havia acabat la mili, i als 2 mesos d'acabar-se la mili se va declarar la guerra i estava festejant amb ma mare. I entonces, pues claro, en plena guerra pues no n'hi havia molt a menjar. I entonces va mon pare i diu, per què no se casem? I així tu vindràs al ranxo, perquè els que se'n van a la guerra tenien el ranxo gratis. I si tenien pare i mare i si estaven casats. Entonces ma mare i mon pare se casaren en la guerra, se casaren en Cullera. En Cullera. I resulta que se casen, passa la guerra, ma mare quan feien ranxo anaven ma mare i son pare i sa mare i anaven tots a per el ranxo. I passa la guerra i passa tot. I pues això, nosaltres és que jo vaig néixer, la meva germana la major en el 40, nosaltres en el 45. I ja teníem, allà per el 50, que ja teníem 7 o 8 anys, toqué per telèfon a ma casa i mon pare ja tenia telèfon, en aquells entonces no tenien tots, però mon pare que era corredor de taronja i tenia pels comerciants. I li toquen i diu que vostè s'ha de casar, que vostè no està casat, està vivint i no està vivint en pecat. I clar, en pecat era que ja n'hi havia 5 fills. Entonces nosaltres ens burlaren molt dels pares, perquè ja veus tu. No, vaig per ací, no vaig per allà, vinga, fem-nos amb vosaltres. Però de que no es querem, perquè les coses que n'hi havia, ells estan vivint en pecat. I claro, pues cada vegada que viene, vosaltres esteu vivint en pecat, és que tampoc sabíem el que era. Però claro, com avui eres macho, pues nosaltres també. I se'n tingueren que tornar a anar a casar-se, estaven en guerra, cremaren l'Ajuntament, cremaren els papers i no costaven com a casats. Entonces, pues, estàvem tots preocupats i que no sabíem per què. I nosaltres aniríem a un tova i li diem que vivia en pecat, però sabíem el per què. Perquè ho diuen els majors, que nosaltres no sabíem en aquell entonces. I se tingueren que tornar a casar. I vau anar a la boda? Sí, tots. Sí. Això va ser de risa. A tota hora estàvem fent, esteu vivint en pecat. I nada. Coses que passen.